partim d'un taco de fusta, un taco de fusta que pot ser més bona, més dolenta. Per exemple, aquesta és la més cara del món, que és el famós granadillo. Si cau al peu. Doncs això és el matller, per exemple. I el que vaig servir aquesta més de sèrie, que es troba al mercat, aquest és barcoquer, que és una fusta molt bona. La fan servir per fer dolçaines i per allà a les Terres de l'Ebre. Boix, el boix també, fem coses de boix. I fem d'un tauló, d'un tronc, ens arribem a fer un quadre i llavors el tornegem i el pròxim pas és fem forats, com amb un escalonat de broques. I la broca és un estri que serveix per foradar, bàsicament això, i llavors fem un escalonat, més primes, més llargues, fins que sortim per aquí dalt, fem el pavelló, tot això tornejat i retornejat. Llavors ve la part més important, que és fer el volum interior de l'instrument, que és fer aquesta part. Això es fa amb un mandrí. Un mandrí és una eina com ara això, és una eina, doncs, que és una eina, a veure, aquesta està bruta, una eina com ara aquesta, que fa, diguéssim, la forma que volem, el cònic que volem que tingui l'instrument. Hi ha cònics diferents, segons si és una gralla de claus no és igual que una de seca, no és igual que una de... I acabem de vegades de retornejar la campana una mica i ben polit, sobretot, perquè això és important que sigui fi, com està fet. Primer fem la part de dintre perquè al revés trencaríem l'instrument. Necessita paret per fer i fas esforç, no? I com està fet això, doncs ve aquesta fase següent, que és tornejar l'exterior. Puc fer una mica d'exhibició, per exemple, perquè ho veieu més o menys com va això. Sí, que fa elements divinutal. Bueno, de fet la fusta podríem dir, per treballar-se la fusta ha d'estar seca. Posem un tap aquí perquè no es moixi. La fusta ha de ser seca. Llavors, perquè si és verda, què passa? Es torça, es deforma, s'encongeix, en definitiva modifica el so. Aleshores, i això... Poseu-vos que veieu com treballo. Jo dibuixo el que vull. Totes les ratlles que fem aquí a casa són fetes a mà, de manera que són fetes a mà, de manera que teòricament no n'hi ha cap d'iguala. L'únic iguales és per casualitat. Hi ha gent que fan coses en copiadors, jo faig tot a mà. I a vegades, depèn dels instruments, a la gralla no, però depèn dels instruments singularitzo una mica. Per exemple, això és una campana d'una tarota. Doncs, si el boix em dona aquest gruix, jo la faig així. Però, per exemple, amb aquesta, que tinc cirerè i em dona per més gruix, doncs el faig més gros, perquè és més bonica la campana més grossa. Perquè aquest és un instrument que el tenim aquí retratat. Veus quines campanes més grosses? Està al segle XVII aquest quadre. És una tarota igual que aquesta, que serà aquesta. Exactament estic fent això, amb fontanel·la i estic fent aquest instrument. Doncs el boix, un boix així és molt gruixut. Jo faig el que em dona. El cirerè em dona més, el faig més gros. Dius, com és això? I ho sonen igual. A partir d'aquests aires importa poc la forma de la campana ja. El so es produeix aquí. A partir d'aquí sí que seran iguals aquests instruments. Però a partir d'aquí llavors és més l'estètica. O sigui, treballo una mica, per exemple, aquest em sortia una campana molt més petita, que era de cirerè. Després em van sortir unes esquerdes aquí i l'he hagut de desestimar. Però aquesta era més o menys com aquesta, una mica més petita. Per la fusta que disposo, faig l'instrument. La gralla no, perquè la gralla, al ser més prima, sempre treballo amb uns estàndards, no? Faig 60 i faig... I aleshores... Bé, un cop està fet això,
quin és el proper pas? El proper pas, almenys que practico jo, és argollar la gralla. És a dir, posar-hi, abans de foradar-la, a vegades m'havia passat que l'estripava al foradar-la. Que són tan primes, doncs li poso un reforç de metàl·lic. Això ho faig amb alpaca retallada alpaca o plata, agafes una làmina, s'agafa una làmina, és que ara no en tinc cap, perquè les que acabo les poso, però us ho ensenyaré de seguida. Sí, el metall té una doble funció, bàsicament estètica. Bueno, doncs aquí n'hi ha un... Bàsicament, doncs, agafem una planxa de metall, llavors jo faig una plantilla de paper de la fusta i la poso sobre de la planxa i la retallo. I com està retallada, doncs es torça i se solda i queda fet un aro, doncs com ara aquest, posem el cas. Queda un aro fet i llavors quan està aquest aro, doncs, si trobem una gralla que estigui... Aquí les que estan trencades ja no les acabo. Seria, a veure si en trobo això aquí mateix. Doncs tens la gralla en la fusta i li poses l'aro, llavors com que es fa mida es torça i queda ja posada. Un cop tinc fet això, el que faig després és marcar la gralla, marcar-hi els forats i foradar-la. Ja dic, abans, aquesta no ho he fet, per exemple, però a vegades, veus, passa, amb aquesta no ja estava trencada, però passa que s'estripa, quan forades, el seu forat tan gruixut i una fusta tan prima, s'esguinça. En canvi, si està reforçat, aguanta més bé. Abans feia al revés, primer foradava i després, però vaig veure que era millor primer argollar, finalment foradar. Aleshores et trobes amb el fracàs que quan ja has fet tota la feina et surt que hi ha una cosa que no... Aquesta es va torçar perquè era de boix. Aquesta gralla es va torçar, però es va torçar al final quan ja ho havia fet tot. I aleshores és un desastre, no la puc estar molt torçada perquè el boix té aquestes males pures. Fiques les gralles... Aquesta se'm va trencar quan l'estava polint, se'm va trencar, se'm va veure que tenia una falla, mira, ja la tenia bo acabada, vaja, acabada pràcticament, l'estava polint i se'm va trencar pel mig. Són coses que passen, això no ho expliquis, això, perquè s'expliquen els èxits. Clar. Fracassos no. És ahí que te can seleccionar. Deia l'Oscar Wilde, deia, un senyor amb experiència és un senyor que ha fracassat molt. L'experiència és a base de fracassos. També fiques a prova les gralles, no? Abans de... Bueno, quan està foradat, llavors sí, provo, però hi ha normalment poques modificacions, perquè recomprovo els interiors, recomprovo els forats, i una gralla que és una cosa que fas tan sovint és molt difícil que no surti afinada. Les torrotes és més complicat ja perquè aquestes dimensions, al canviar-les una mica, doncs a vegades has de modificar, obrir una mica forats, a vegades has de retocar algun forat. Tinc unes eines especials, per exemple, hi ha unes eines especials que són per obrir els forats, no? Aquest forat, aquesta nota en queda baixa. Hi ha uns mandrins que obres una mica per posar-la, etc. I bueno, això és la gralla seca. Un cop està fet aquest procés, torno al torn, poleixo els aros, poleixo la gralla, papers molt fins, arribo a fer uns papers que arriben a ser de 800, o sigui 500, 800. L'última que passo, hi ha l'última capa abans de... Però m'has fet un escalonat de papers, per exemple, aquests dos, per exemple. Això és 400, 500 i 800. A poc va quedant... Aquest és 240, i també hi passo fregall d'escotx-brit, un fregall que... O sigui, vas fent una sèrie de... Que al final encara hi passo una pasta de polir, que al final queda tot l'instrument brillant, i
i quan està l'instrument, diguéssim, ja acabat, pràcticament, no està acabat del tot, faig una altra experiència, que és que la submergeixo en un bany d'oli, d'oli d'ametlles dolces, doncs la poso a dintre d'una manera, diguem-ne, absoluta, és a dir, la poso dintre de l'oli, però la deixo aquí dintre estona, vull dir. Home, a vegades, si a vegades em descuido i m'hi queda, si m'hi queda 3 dies, doncs queda massa oliada, però deixo unes hores aquí dintre i llavors la trec i llavors s'escorre aquí, la deixo escórrer aquí i llavors a vegades, per exemple, me'n vaig i doncs torno dilluns o la torno l'endemà i llavors ja la gralla, podríem dir, ja està acabada. L'oli aquest, jo el compro amb uns majors, tot l'oli d'ametlles d'aquest país surt de Reus. El venen a les farmàcies, normalment. Farmàcies, no? Sí. A més, tinc una ampolla, que us ensenyaré la piqueta i tot. Però jo el compro amb un majorista d'aquests que fabricants, em compro 26 litres, però també pots comprar-lo. I pel que fa al manteniment, quan li hauries de ficar l'oli? Depèn. Si no has de tocar la gralla no cal que n'hi posis mai més. Però si toques constantment, o sigui, cada cap de setmana... Bueno, doncs anem un parell de cops l'any, el vigili de la festa major. Si poses oli i no fa servir la gralla, es floreix. Es floreix l'oli. Llavors, si l'has de tenir una vitrina, millor que no posar-li res. Ara, si l'has de tocar, què li fa l'oli? Doncs l'oli, com que ha estat submergida, l'oli penetra per tot el que són els poros i que fa de protector de la fusta. Quin és l'enemic de la fusta? Que hi entri el baf, que hi entri l'aigua. Llavors, on hi ha oli, l'oli i l'aigua són incompatibles. On hi ha oli no entra l'aigua ja. Es troba amb una barrera que el forat on havia d'entrar ja s'hi ha posat l'oli abans i llavors ja no entra. Quan hem fet tot això, ens trobem que una gralla, podríem dir, ja està acabada, que seria una gralla acabada i a punt de tocar, doncs seria aquest instrument. I poso una marca al foc, al final, perquè és molt trist un instrument anònim, Sí. Un instrument anònim és molt trist. És bonic saber qui ho va fabricar. I llavors també ha estat una mica per prestigi, oi? Suposant que hi hagi algú que cregui en mi. Aleshores, doncs, això es posa calent, roent al foc. Un dia se'm va escapar i em vaig marcar i vaig quedar com un vedell amb aquí que es veien les lletres finals. Però marques la marca al foc i llavors ja identifiques. Jo vaig fer un treball sobre gralles antigues, antics constructors, a partir de marques de foc. Vull dir que és l'única cosa que queda, molts anys. I l'única propaganda que faig jo, no faig cap més de propaganda. Podem treballar amb fustes diverses, una gralla de boix, per exemple, aquesta és de boix, amb tota la seva bellesa, o per exemple, altres fustes, aquí en tinc una d'ametller, fustes més càlides, aquestes d'ametller, per exemple, que ja la tenia a punt que havia d'estar xicot. Aquesta és d'ametller, una fusta més convencional, també, només fa uns harmònics diferents que les del boix, fustes diferents, ja depèn de les manies de cadascú. Jo, gràcies a Déu, em visco d'aquestes manies, oi? Vull dir, les manies vol dir que és un treball personalitzat, no lluny de l'estàndard. Hi ha persona que diu, escolta, hi ha persona que em porta la fusta a ell, no? Hi ha persona que diu, escolta, no, jo recomana'm alguna fusta. Doncs ens movem amb una gana. Jo vaig fer-ho, no sabia què agafar. Ve un capítol, el capítol següent és el dels tudells, o broquets, que els tudells doncs els fem a partir de... No, això està argollat, teòricament no li ha de passar res, perquè això està, perquè si hi ha un cop no li passi res. Els tudells, quan més fins, millor, no? Sí, el tudell, partint de planxa de... Ara us ho ensenyaré, que aquí tinc una plantilla.
partim de planxa de metall, de llautó, ara tinc algunes detallades, la planxa de llautó és això, una planxa de llautó de 3 dècimes, jo en faig tires, llavors tallem la forma del tudell, hi ha gent que els torneja, jo el faig així, la forma del tudell desplegat és així, i llavors agafes una virolla, doncs aquí tinc una capsa plena, una virolla és això, més o menys, a veure si en trobo alguna. Quan més gruixut és el tudell perd la vibració, no? Sí. Una virolla i el tudell, i a partir d'aquí doncs construïm, podríem dir una peça, que ara no en tinc cap que no estigui ensorada, però bueno, ja en buscarem un. A veure, tinc aquests que estic ensorant-los, però això és un tudell de tenoret, doncs queda fet amb la virolla i la peça doncs queda el cos fet, aquest seria de gralla. Jo tinc una capsa plena de plantilles de diferents tamanys que la gent doncs, jo la batejo amb el nom del que me l'encarrega, de tenoret llarg, però llavors, per exemple, està escrit aquí, per exemple, he escrit aquí sobre i he escrit tudell roser arreglat una mica més estret i més curt. Això és un tudell personalitzat, doncs que apunto a les característiques. Aquest, per exemple, és un noi que es diu Marcel Brossa, que és de la Plana de Vic, que és un enginyer, li vaig fer un instrument especial. Aquí, bueno, en tinc més, de plantilla. Són tudells castellans, aquests tallars són castellans. Aquest és un senyor de Viladecans, que és un músic molt bo, que es diu Marieges. Va demanar un tudell especial, li vaig fer un tudell especial. Les longituds, els tudells, és molt important. Sempre diem que l'ordre d'importància és primer la inxa, sonador, inxa, tudell, gralla. Aleshores jo em moc sempre amb 3 o 4 estàndards, faig aquest tudell que és més llarg i més tancat, faig el tudell el normal que en dic que és més obert per la gralla seca, per la gralla claus li agrada més aquest, d'obertures diferents, i llavors faig tamanys diferents. Aquest té molt èxit a les Terres de l'Ebre, és un tudell intermig que en diem, que no és ni tan llarg, és molt tancat d'aquí, i aquest és un tudell curt, que el faig servir gent que volen tocar la 440, demanen això, la zona, per exemple, del Bages, hi ha gent que només toquen només volen d'aquests, i també el faig servir per aquest instrument. Aquest instrument és un grallet, que el grallet és un instrument antic, com la pròpia gralla. Ara el fan servir els nens, però antigament no el feien servir els adults. Són un instrument. Té el nom del grall de sac de gemecs perquè hi té en comú que tenen la mateixa mida, més o menys. Això és un grall de sac de gemecs i això és un grall de gralla. Però això és una gralla petita, una gralla que queda més alta, queda com la valenciana, queda amb la una mica. És un instrument del segle molt antic, el vaig copiar, el va portar el Jaume Vidal, el del repertori, un graller vell del Vendrell, i vaig copiar aquest grall, el vaig copiar d'un que va portar ell del Vendrell antic, fet per l'Utiens Bot, de l'Inxinxoler, una peça del segle XVIII. I llavors, doncs aquí entrem en un altre univers, tan complicat o més que les pròpies gralles, que és el de les inxes. Bueno, això, ensorem els tudells, abans no els ensorava, la gent s'hi posava fil, però ara tothom s'ha tornat molt senyors. Si vas a alguna botiga, doncs ja ho volen, és una feina entretinguda i pesada, però va ensorat i llavors els fem. Aquest ja té els tudells a punt, ja estan, els poso aquí dintre, i això ho guardo amb una funda de roba, perquè no es dona embolicat amb un... I amb això ja... I això ja, si algú vol una funda més bona ja se la busca, o una funda de cuiro o d'aquestes acolxades, o ja és una altra guerra ja. I aleshores ve l'altre món singular i molt interessant és el de les inxes. La inxa surt d'un tros de canya així. La inxa que fem els catalans per les gralles tradicional és un petit monument de la humanitat, perquè no ho fa ningú més, del món mundial, som molts únics que fem això. D'aquí surten uns trossos, doncs traiem
D'aquí traiem doncs, un tros de canya tret d'aquí, i a partir d'aquest tros el comencem a elaborar de diferent manera. Primer marquem on anirà el tudell i després ja anem fent unes elaboracions. Dibuixaré ja una mica on haig de treure, trec el material i quan està fet l'interior, llavors fem l'exterior, aquí ja està aquest interior acabat, ben polit, ben acabat, numerats perquè la clau és encarar-lo amb un similar, o sigui, han de ser iguals les dues pales, aquestes no ho són, per exemple, hauria de ser més curta, hauria de ser més estreta, i quan ja està això, la peça que es fa és una inxa acabada ja, bueno, més o menys, seria, per la banda de fora seria fet així, i ens trobem ja amb una inxa acabada, doncs que seria més o menys una cosa com ara aquesta, però aquesta està trencada, com ara, aquí en tinc alguna, com ara això, ja estaria la inxa acabada, es lliga i podem tenir la inxa per tocar. Bueno, és un treball una mica de xinos, perquè és molt, a la nostra societat les feines manuals, el preu que va la mà d'obra, doncs són intocables, però bueno, ja es fan, sempre dic que l'important és tenir un canyista al grup. Us ensenyaré un petit tresor, que són inxes que tenen més de 100 anys, una cosa tan fungible, una cosa tan que toqui. Aquesta és de bodego occitana, no val, però aquestes són de gralla, i són molt antigues, aquestes gralles tenen més de 100 anys, són del segle XIX, o de principis del segle XX, i són inxes de gralla, que són veritables mobles, una molt bonica, que es veu exactament com són per dintre i per fora. Aquesta és més curta, són del mateix fabricant. Per gralla de claus tocaven amb inxa grossa i per gralla seca tocaven amb inxa petita. La diferència entre gralla seca i gralla de claus ja l'explicaràs al treball, la deus explicar, suposo, no hi ha problema. La gralla de claus és el mateix, més complicada, la fusta és més llarga i el so també no és tan punyent com el de gralla seca perquè té un cònic més regular, menys pronunciat, menys cònic en definitiva. És més fàcil de pianar. Exacte, és més instrument, s'acosta més a l'oboe. La gralla seca és més salvatge i hi ha gent que els agrada més, hi ha gent que els agrada menys. I a partir d'aquí doncs posem ja tota la cosa dels claus, que és un món complicat. Jo treballo amb originals, que després el faig fer fundició i llavors s'han d'anar elaborant. Hi ha un treball de rellotger ja, no? I anar encastant fins que... He caigut. Bueno, aquesta rei. Una gralla de claus acabada doncs seria ja una cosa així, s'argullem amb bordó, pugui arribar, hi ha una molla, jo poso unes molles que no siguin agressives amb el medi, de posar i treure sense que se n'enteri, i que doncs queda un instrument. Queda aquest instrument acabat. La gralla té una singularitat que la fa bastant única, que és que va generar una petita família al voltant, tant la sega com la de claus, com el grallet, com altres instruments també, el castell hi ha l'alzaina castellana i el pita la docena de llaves, no? Però, en canvi, aquí van generar altres models, no? Van generar la gralla de 2, 3 i 4 claus, ara us ensenyaré una gralla de 4 claus. Sí, bueno, cromàtica, per exemple, aquest és cromàtic, porta un semitó, aquí. Abans, aquestes ja hi ha posat el si bemoll, hi ha gent que porta, antigament el Caselles que era l'Stradivari de la gralla. Això és una gralla de 4 claus, que o sigui, 1, 2, 3, 4. Allarguem la tessitura per intervals inferiors, i llavors el mateix Caselles, que era l'artífex d'aquesta transformació de la gralla seca fins aquí, que era un senyor que jo hi he vist, i ho va fer aquí a Vilanova mateix, això, aquest senyor, aquesta és una 4 claus. Perquè ara nomenen els claus incorrectament. Si posen un semitó, sumen aquesta clau. No, quan diem 2, 3, 4 claus són intervals inferiors per arribar-hi. Si posem un semitó, té una clau més però no compta, una clau d'octava no compta com amb el nomenclàtor tradicional. Una gralla de 2 claus, una gralla de 3 claus. Fem intervals inferiors. Aquesta és una 2 claus i aquesta és una 4 claus. 1, 2, 3, 4. Sol, fa, mi, re. Sol teòric, que està en barroc, això. I aleshores, que el Caselles es va posar diapasó universal, es va baixar un to, mig to, perdó. I a partir d'aquí el Caselles va fer un invent que jo diguéssim, he simplificat, que és la gralla baixa, seria una gralla contralt, que el sol de la gralla el tens aquí, i et permet fer el que fas amb les claus de la gralla de 4 claus,
et permet fer-ho amb la mà dreta. O sigui, aquestes 4 notes que fem aquí, aquestes 4 notes, que són 1, 2, 3, 4, aquestes 4 notes, les fem aquí, 1, 2, 3, 4. Però això permet, clar, si fas de graller baix, estàs tot el rato fent això i és més poc operatiu, en canvi aquí és molt més operatiu fer això. És una gralla, diem baixa, perquè fa el paper del baix, però de fet, dintre el nomenclàtor general de la música, en dirien gralla contralt. El disc aquest que va fer la Generalitat de grallers vuitcentistes, hi ha una part d'organologia sobre la gralla feta meva que també és molt interessant. Bueno, no, és molt fàcil, ja t'ho he dit de seguida, el referent és el ginjoler. El ginjoler quina virtut té? Hi ha 2 games de fustes, les que són aquestes molt denses i molt dures, que són... Els decibels fan els mateixos, però hi ha uns harmònics que són més reforçats que altres. I a l'altra punta de la gamma hi tenim, doncs això, els cirerers, per exemple, o els barcoquers, i tenim els arbres fruiters, les pareres. Què fan? Els harmònics baixos estan, o sigui, els altres sonen tan estridents, són fusta més apagada, diguéssim, més camarística. Llavors hi ha la reina de les flores, la reina de les fustes, que és el ginjoler. El ginjoler té les 2 propietats. És un fruiter que a més a més té les virtuts de les aquestes guinees. O sigui, podríem dir un híbrid dels dos, ajuntem els dos i surt el ginjoler. Per això totes les gralles antigues ho eren, perquè ells ho sabien, això, que les qualitats sòniques del ginjoler són excepcionals. Té el timbrat càlig del cirerer i té el pet punyent dels granadillos, i dels banusos i de les palissandros. Jo faig servir, per exemple, pel violeta, faig servir cocobolo, per exemple, aquesta gralla baixa és de cocobolo, o aquelles gralles de claus també. Aquell altre que us he ensenyat és Brasil, és Urundai. O sigui, hi ha unes fustes de gamma tropical que tenen unes prestacions i unes fustes de gamma nostrada que en tenen unes altres. El boix peta molt fort, té un inconvenient a l'hora de treballar que es torça, i això té molts accidents, aquí surt una esquerda aquí dalt i ara la puc salvar, passa a dintre, aquí dalt és molt baf, segur que s'obre, aquí baix no hagués passat res, s'argolla i no passa res, però aquí dalt tinc que llançar l'instrument, o es torça directament, perquè no s'ha fet servir molt en gralles precisament perquè aquests inconvenients. En canvi, més aviat, en flaviols sí que es fa servir, perquè flaviols els ser més gruixuts. Un flabiol al ser més gruixut, doncs no té, encara que es torci, li costa molt torçar-se. En canvi, tan prim la paret es torça amb més facilitat. Què més? I llavors què? La bobinga, que és el que vaig fer més de batalla, el referent de densitat i de... això és el ginjoler. Econòmicament també la bobinga... Clar, això ho trobes al mercat, d'entrada... Bueno, dius, aquest cirerer no el trobo al mercat, sí que el trobes al mercat, però no d'aquesta qualitat. Clar. Jo aquesta campana, el tronc aquest el vaig anar a tallar a l'hivern del 84. I aquest d'aquí dalt el vaig tallar a l'hivern del 97. És tiger wood o zebra wood, en diuen els americans, però els índios brasilers del Amazones en deien Urundai. I els portuguesos que van colonitzar-ho en diuen Gonçalo Alves. O sigui, cadascú li fot el seu nom, el nom que vol. Però aquesta, avui em vaig comprar uns troncs, tinc allà l'etiqueta encara. Sí, ja m'ho vas dir. És del 82 o del 88, no, 88 o 87. Vaig comprar una casa que ja no existeix, per cert. Vaig comprar uns troncs i encara ne guardo. Però les coses sempre em vaig acumulant. A vegades no les faré servir perquè em moriré abans, però aquesta és com la teva. Aquesta és de la teva, que tens. Però aquesta ja s'ha tornat més fosca. És aquesta pavelló per clau d'octava, aquesta gralla, per exemple, veus? Sí. El pavelló per clau d'octava. En fi, tot això... Què més? Vaja, no sé. i dic que aniria 2 quarts a 4 a casa.